Molt bon dia. Permeteu-me, doncs, en primer lloc, una salutació i un agraïment. Una salutació i agraïment al reverendíssim Pare Abat i al seu equip per acollir-nos una vegada més al monestir de Montserrat. També vull saludar el molt honorable president de la Comissió Executiva del Patronat de la Muntanya de Montserrat, l'il·lustríssim senyor vicepresident primer de la Diputació, els il·lustríssims alcaldes, alcaldesses, senyores i senyors, l'il·lustríssim diputat, senador, diputat, ho he dit, bé, diputat, el Congrés de Diputats. Vull que tothom es senti, doncs, avui molt partícip d'aquesta jornada i d'aquesta cerimònia, perquè la Diputació li ha volgut donar el màxim rang a aquesta celebració. Li ha volgut donar el màxim rang a aquesta signatura, perquè la Diputació té molt a agrair avui en permetre que acompanyem els municipis en aquest projecte engrescador. I dic que la Diputació té molt d'agrair, en primer lloc, al Patronat de la Muntanya de Montserrat. I ho vull fer exprés avui com a compromís de treball conjunt, perquè entenc que aquest és un projecte que ha d'anar dialogant de manera contínua amb el Patronat de la Muntanya i també ha de respectar, com no pot ser d'altra manera, les competències del Patronat de la Muntanya. I així ho farem, i aquesta és la voluntat dels municipis. Crec que l'alcalde del Bruc ho explicava bé. És evident que tenim un parc natural preservat, però el parc agrari el que fa és precisament aquest cinturó de protecció, aquest cinturó agrícola, que enriqueix encara més aquesta preservació i aquesta, per tant, consolidació de la muntanya de Montserrat. Com a presidenta de la Diputació vull fer un agraïment exprés a l'àrea de territori i al seu vicepresident primer. Han treballat de valent, han estat al peu del canó, han treballat colze a colze amb els ajuntaments, per tant fer-ho extensiu a les persones que des de l'àrea de territori hi treballeu i sobretot al vicepresident. Perquè aquest és un projecte que neix dels municipis però que troba la complicitat de l'àrea de territori per poder ser una realitat. Perquè sabem i coneixem quina és la realitat de cada un dels municipis i també sabem i coneixem quins reptes tenim al davant en els anys futurs i en què ens haurem d'enfrontar els alcaldes i les alcaldesses. I com a alcaldes i alcaldesses tenim especial sensibilitat en procurar que tots els municipis tinguin oportunitats. I procurar que els municipis tinguin oportunitats vol dir treballar per la fortalesa econòmica d'aquests municipis. Però la fortalesa econòmica no vol dir només la indústria, no vol dir només un creixement immobiliari, ni molt menys. Vol dir buscar aquella fortalesa econòmica que ens dona el territori i vol dir parlar del paisatge productiu. Des de la Diputació de Barcelona, en el nostre pla de mandat, que vam presentar ja l'any 2015, vam parlar precisament de patrimoni i paisatge productiu. Com podem fer que aquest territori sigui productiu per als nostres municipis, però sigui productiu sobretot per als homes i les dones que el volen treballar i que el volen, en definitiva, posar en valor. Per tant, un agraïment als 16 municipis. Un agraïment perquè, de nou, lidereu el vostre territori, com ha de ser. Perquè correspon als alcaldes i alcaldesses fer i exercir el lideratge d'aquest territori, perquè ningú el coneix tan bé com vosaltres. I, per tant, una part de la vostra missió és posar en coneixement aquells projectes d'oportunitat a les administracions que us hi podem acompanyar. I aquesta és la nostra tasca, acompanyar-vos-hi des de l'expertesa i la professionalitat. Expertesa i professionalitat que posa la Diputació de Barcelona en benefici del territori i en benefici de la Diputació. I parlo d'expertesa i professionalitat perquè, com sabeu, la Diputació de Barcelona cogestiona
doncs, amb més d'un centenar d'ajuntaments, la xarxa de parcs naturals, 12 espais naturals privilegiats, que sumen més de 102.000 hectàrees i doncs, representant, per tant, un percentatge altíssim de municipis amb els que diàriament hi tenim diàleg, diàriament hi tenim relació. I per tant, aquest repte doncs, que ens proposa el Parc Rural com un espai amb una prioritat agrícola i d'activitat agrícola i de preservació i incentivació d'aquelles activitats agrícoles, potser algunes ja oblidades, ens suposa una tasca que no ens és desconeguda, una tasca que no ens és aliena, una tasca que l'hem treballada en altres entorns, en perímetres de parcs naturals. És desitjable que en el perímetre dels parcs naturals l'activitat que es desenvolupi sigui una activitat compatible amb l'espai natural preservat. Sigui una activitat, per tant, que permeti aquesta transició entre l'urbà i el rural, aquesta transició entre la ciutat, el poble i el parc natural preservat. Nosaltres estem des de la Diputació estudiant les tendències poblacionals dels propers anys, 20 anys vista. Crec que hem de saber què ens passarà com a doncs, país a 20 anys vista. I les dades ens indiquen que la població anirà deixant els pobles més petits, malauradament, i s'anirà concentrant en una sèrie de doncs, xarxes urbanes que agrupen doncs, l'àrea metropolitana, Baix Llobregat, Vallesos, i això ens preocupa moltíssim. Aquesta és una tendència que és una tendència general a nivell mundial. Però nosaltres tenim l'oportunitat ja no de revertir, sinó de matisar i donar fortalesa als nostres territoris. Si nosaltres som capaços de donar fortalesa a aquests pobles i ciutats mitjanes, a aquests pobles i ciutats petits, i donar oportunitats, en definitiva, als seus ciutadans i ciutadanes perquè es puguin mantenir amb qualitat de vida, vivint i habitant aquestes poblacions, haurem justificat la tasca de la Diputació de Barcelona, que és el reequilibri territorial. Perquè nosaltres no ens podem permetre mirar el territori i veure-hi que generem desigualtats. I el que hem de fer és precisament matisar aquestes desigualtats en el territori, que tothom tingui les mateixes oportunitats. Per això us vull animar. És veritat que els estudis doncs, ens indiquen bé que hi ha una realitat que és difícil de combatre, però si no tinguéssim els estudis no sabríem què hem d'estar treballant avui. I avui el que estem treballant és precisament com fem de manera alineada tota la Diputació de Barcelona que els vostres territoris, els vostres municipis siguin més forts perquè donen oportunitats a tanta i tanta gent, perquè donen oportunitats a la vostra població i perquè aquestes oportunitats a la vostra població també s'acompanyen amb la qualitat de vida que els hi podeu garantir. Per això l'àrea de territori està absolutament volcada en projectes com el que avui parlem, amb el projecte del Parc Rural, perquè sabem que tenir cura del territori vol dir tenir oportunitats de futur. Per acabar, acabo. És veritat que avui ens hauria agradat que aquest acte el presidís el president de la muntanya, del patronat de la muntanya, el president de la Generalitat. No ha pogut ser. Però no tinc cap mena de dubte que tots els que estem al capdavant de les institucions continuarem treballant junts, amb unitat, perquè aquest país no perdi cap de les oportunitats. Moltes gràcies, felicitats alcaldes i alcaldesses, molt bon dia. El sentit d'aquest parc rural és bàsicament això,
La Diputació de Barcelona és un ens supramunicipal que el que fa és dotar de recursos econòmics, tècnics i materials als diferents municipis de la nostra demarcació. I aquests municipis estan inequívocament al servei dels seus ciutadans. Per tant, poder conjuminar la voluntat dels municipis, la disposició de la Diputació de Barcelona, veient aquesta visió holística del territori, sapiguent que aquí viu gent i que a la gent li han de donar oportunitats i que per això és i té sentit la Diputació de Barcelona, ens fa a tots molt contents. La voluntat i el sentit d'un parc rural, que cal destacar que és un espai no gens petit, són 30.000 hectàrees, 26.000 hectàrees de bosc i 4.000 hectàrees de conreu, per tant no estem parlant d'una petita cosa, sinó que estem parlant d'una importància capital pel que fa a superfície i el que fa a capacitats, només té sentit si ens ho podem mirar com un tot. Si volem preservar el patrimoni, si volem preservar Montserrat, que ja ha patit incendis, ja hem patit tots els catalans i catalanes per aquest espai tan estimat per nosaltres, li hem de fer una gestió forestal. I una gestió forestal sense res més no té sentit, perquè és inviable. El que hem de fer és veure aquest territori com un tot i aprofitar-ne totes les seves capacitats i totes les seves possibilitats. Quan parlem de món rural, molta gent pensa que parlem de pagesos i pageses i no parlem de res més, i només parlem d'activitat agrària, i no. El món rural són totes aquelles persones que viuen en un lloc que no sigui metropolità o una gran ciutat. Per tant, la definició de ruralitat, que des de les institucions europees ens diu que són només una part petita del territori, nosaltres l'entenem i la vivim, perquè els alcaldes i alcaldesses així ho veuen als seus municipis, com una altra cosa. La ruralitat és en els pobles petits, en els llocs on no són grans ciutats, totes aquelles possibilitats que han de tenir els ciutadans i ciutadanes per poder desenvolupar amb igualtat de condicions, visquin on visquin. És per això que des de la Diputació de Barcelona, en aquest àmbit de vertebrar i de superar la simetria que té el país, posem totes aquestes eines per tirar endavant. I com ho podem fer això? Doncs generant oportunitats. I qui pot generar oportunitats? La visió estratègica que entre tots puguem trobar. No és només que es decideixi que ara plantarem oliveres o que plantarem vinya. No, no, no és això. És tot el que pot generar el tractor que és un parc rural. Un espai de generar oportunitats. Generar oportunitats perquè la gent que viu aquí tingui capacitat de viure, desenvolupar-se com a persona. El parc rural de Montserrat també és el reconeixement explícit d'aquesta singularitat. Catalunya és asimètrica, la demarcació de Barcelona és asimètrica. Les implicacions que té viure aquest territori no són les mateixes que viure en un altre territori. Per tant, el que fem amb aquest parc rural és explicitar aquestes grans oportunitats i aquests grans reptes que té aquest territori. I amb això, la Diputació de Barcelona, a través del seu projecte Barcelona Esmalt Rural, que és un projecte, és un PECT, un pla estratègic de competitivitat territorial, el que pretén és dotar-lo de totes aquestes eines necessàries, perquè si no ens quedem només, perdoneu-me la simplicitat, però jo crec que si no parlem de la simplicitat no és només posar vaques a pasturar perquè els boscos no creixin i no tinguem perill d'incendis, és que gràcies a posar vaques a pasturar podem crear indústria agroalimentària, podem donar oportunitats a les botigues del territori i sobretot podem donar futur als nostres joves perquè segueixin vivint a la terra, per la terra i de la terra. Participatius, oberts a tothom, perquè justament el treball que fem des de Diputació humilment com a prestació d'aquest servei tècnic ens en corrobori una mica tots els agents implicats i aleshores puguem realment dir la diagnosi d'aquesta i volem treballar. Thank you.
anys de curació es guarden mig any sense nevera. Està fent a casa meva, a 2 quilòmetres d'aquí.